man comes around. And I heard a voice in the midst of the four beasts. I fins aquí el programa d'avui, un programa en què ha passat desapercebut que serà l'últim d'aquest mes d'octubre, un mes que sense fred ni calor passarà per ser un dels més moguts en l'àmbit polític de la nostra terra. Ara que tenim les eleccions a tocar, és el millor moment per agafar totes les cartes de propaganda electoral, obrir-les i posar-les damunt la taula. Un cop les hi tingueu, oferir als vostres familiars i companys si hi volen jugar, i acte seguit fer una partida de pòquer improvisada on baralleu les diferents opcions de coalicions, siguin reals o imaginàries. De ben segur que durant 5 minuts us riureu constantment, però passat aquest temps us adonareu que la política no és tan divertida com els seus dirigents la pinten i que lluny de ser un joc d'estires i arronses o d'aquest em diu l'altre m'ha dit, s'està tractant amb el futur de tota una nació. Ràdio Metropol s'acomiada quan ja falten pocs minuts per les 8 del vespre. Norma Vidal, Romà Rofas, Sergi Calle i qui us ha parlat, Albert Segura. Que passeu una molt bona setmana i a més curt termini una molt bona nit. Els que vulgueu llevar-vos per veure com surt el sol, que sapigueu que ho farà pels vols d'un 6:45 del matí. Que vagi molt i molt bé. Many years ago, man invented color, which is a wonderful invention.